En aquest vídeo aprendrem a resoldre equacions logarítmiques que són senzilles. Doncs tenim aquesta equació logarítmica. Recordem que com que no posa res, la base és 10, sí? I per tant hem de solucionar aquesta equació. Ens diu el logaritme d'una quantitat és igual a 2. Doncs si la base, no, és 10, tenim que aquesta quantitat d'aquí, no, és quina quantitat hem de tenir de tal forma que sigui igual a 10 elevat a 2. Per tant, el que tenim és que el que hi ha aquí dintre, no, ha de valdre 10 elevat a la 2. Per tant, tinc que x més 5 és igual a 10 elevat a la 2. No? Molt bé, una vegada tinc això, doncs soluciono com sempre. X més 5 és igual a 100, resto 5 dels dos cantons i em queda x igual a 95. Molt bé, l'únic que hem de recordar és aquesta que el que va dintre del logaritme doncs és 10 elevat a la 2. Anem a fer un altre. Logaritme en base 2 de 2x menys 3 igual a 4. Doncs, què és el que tinc? Tinc que el que hi ha dintre del logaritme és igual a 2 elevat a la 4. Per tant, el que faré serà igualar 2x menys 3 igual a 2 elevat a la 4. Ara, 2 elevat a la 4 és 16, no? Per tant, tinc que 2x menys 3 és igual a 16. Ara jo haig de solucionar aquesta equació, per tant, sumo 3 als dos cantons i em queda 2x és igual a 19. Per tant, x és igual a 19 mitjos.